Per a passar d'una equivalència a l'altra, ho farem amb dues conversions. Y traduirem remiendo, por ejemplo, en una calle recién asfaltada. Añadir una coletilla. Ejemplo, ¿sabes qué te digo? La primera conversió és la inversió entre el complement directe i el complement indirecte en forma de pronoms febles. I la segona conversió és Del capítol 26 titulat Pronoms febles de complement indirecte i la seva ortografia, la transformació del pronom feble de complement indirecte de tercera persona del singular no reflexiva de li a i o de i a li. En aquest ordre. Vocabulari i expressions. Pedaç. Per ejemplo, en un carrer acabat d'asfaltar. Remiendo, por ejemplo, en una calle recién asfaltada. Posar un afegitó en el discurs. Añadir una coletilla en el discurso. Ejemplo, ¿sabes qué te digo? Ejemplo, ¿sabes qué te digo?